Ara que m'havia decidit a sortir del refugi després de més de 100 anys d'estar-hi, ara resulta que he de tornar a tancar. Maleït virus. Sí, ara ho sé, ja sé que no podeu venir per aquí a la Lira per culpa d'aquesta malura tan antipàtica. A la meva època la gent es moria d'una grip, d'un atac de feridura o d'un mal lleig. De vegades també algú que queia del cavall o l'atropellava un carro. Després van patir la grip espanyola, que va matar milions de persones a tot el món, i la guerra del 36. I ara això. O sigui, que confinar-se toquen. En el meu refugi han passat moltes coses en aquests molts anys d'història. Ara en veurem unes quantes. Jo estava tan tranquil·la a la cuina, preparant l'escudella per dinar. He sentit les sirenes i he sortit corrents de casa cap aquí al refugi. Pel carrer he sentit el terrible soroll dels avions, i de les bombes, les explosions de les bombes com queien. Perdó, sortides pel carrer de tant que cobrien. M'he deixat l'olla del foc. Mare oïnada, escudella. He d'amagar-me uns quants dies. Aquí al refugi estaré segur. M'empaiten els grisos. He d'amagar aquesta pila d'octavetes. El comissari Creix me la té jugada. És un malassang que no pararà fins que m'atrapi. I ja sabem els seus mètodes per fer cantar els detinguts. Per sort, he pogut fugir de Sarrià a temps. Ha anat d'un pèl que no m'enxampin. Oh, que bé, que hagi trobat algú que m'hagi deixat entrar aquí. No sabeu el que és viure sempre amb aquest neguit. Almenys aquí estaré tranquil·la una estona fins que no hagi de tornar a casa. Cada cop que truquen a la porta o sona el telèfon, tinc por que no sigui ell. I així no es pot viure. Ja li he dit més de 1000 vegades que pari de molestar-me, que si insisteix hauré de trucar a la policia. Però res, està obsessionat. I tinc por. Mira que si m'arriba a convèncer. No és pels diners, però ja em direu com ho farien un piset de 50 metres quadrats. Hauria de fer fora algun dels meus fills? No. Abans morta, que la vagi vendre algú altre. Decididament no. No penso pas comprar-li l'enciclopèdia catalana. Que hi ha algú? Bona tarda. Oh, que fresquet està aquí. M'hi quedo. Perdonin, és que m'empaita el virus. Vostè no porta mascareta? Ni vostè? Tu tampoc? Déu. Mireu que hi ha una iaia, Població de risc. No sé pas si quedar-me aquí, perquè no es poden guardar les distàncies. Aparti, senyora. Aparti. Porta la mascareta, vostè. S'han fet la prova. Ho pensaven. Saben que per tossir és així? Que no ho sabien? Bé, doncs aquí ens quedarem. Diuen que d'aquí a prop sortirà la vacuna. Així és que, mentrestant, confinats. Tots.